baixem a Santa Eugènia, perquè de peu, tots esteu de peu? Ahí van, pues. Hòstia, doncs ja no sé. Sant Jordi, no, ara sí, ja estem aquí nosaltres. Estareu per aquí, vosaltres. Ah, vale. Dos banquitos, ¿no? Està bé, no? I tant. Què fa el difícil? Avui s'ha caure. Home, ja t'he dit que en farien un altre, eh? Encara millor. Els tres que portem n'ha fet tot. No, quants gols ha fet aquest any? Hòstia!